Vivim temps d'incertesa global marcada per l'ofensiva comercial impulsada per Trump en el seu retorn a la Casa Blanca, un mandat que hem vist que només en 100 dies ha generat caos econòmic intern als Estats Units i una onada d'inestabilitat arreu del món, perquè les seves polítiques arancelàries no responen a cap lògica productiva, sinó a una agenda oligàrquica i de l'extrema dreta internacional. L'estat espanyol ha decidit redactar un Reial Decret per minimitzar l'afectació a les indústries i al nostre sector primari. El nostre grup hi votarà a favor, però aquest document no inclou les propostes d'Esquerra Republicana. És una eina necessària, sí, però incompleta. No ens podem quedar amb mesures de mínims. Hem de garantir que es posa l'economia al servei de la gent i no a l'enrevés. Aquest Reial Decret és un mosaic de mesures disperses, algunes ja existents, com el Pla Moves, altres de dubtosa activació i moltes en forma de crèdits i avals, quan el que calen són ajuts directes i contundents per als sectors afectats. A Catalunya ens hi juguem molt. Som el territori que més exporta als Estats Units, un 26% del total estatal. Són 3.161 empreses catalanes les que exporten regularment als Estats Units, però són moltes més que participen de cadenes de valor globals que també es veuran afectades. I aquestes empreses, molt petites i mitjanes, ja tenen un context prou complicat. Entre d'altres, s'enfronten a la competència desigual que pot desencadenar l'acord entre la Unió Europea i Mercosur, o l'impacte de la possible OPA del BBU al Sabadell. El teixit productiu de Catalunya ara mateix està a punt d'entrar a la UBI i això no ho podem permetre. Ministre, exigim al govern espanyol que aturi aquesta OPA. Per aquests motius hem estat tan contundents amb les mesures proposades i els acords que vam arribar per l'aprovació d'aquest Reial Decret, perquè parlem d'un volum important de recursos públics que són de tothom i per tant és imprescindible exigir condicions.